El concurs de teatre en valencià de Junta Local Fallera ha continuat este cap de setmana de la mà del grup de teatre de la Falla Plaça Espanya, que ha participat amb l'obra Despropòsits, d'Empar Ballà. Andrea Sánchez, Elga Llopis, que a la vegada s'encarrega de la direcció, Sandra Llopis i Sara Martínez, són les actrius que s'han encarregat de posar en escena la versió d'esta obra. Despropòsits és una obra plena de peculiaritats, amb una estructura formada per 5 actes que ens apropen a 5 històries diferents, però relacionades entre si. 5 despropòsits plens de situacions que ens fan l'ullet, ironia i sobretot humanitat. Hem triat l'obra Despropòsits, que és d'Empar Ballà. És una obra que està distribuïda en 6 actes i un acte extra, on cada acte representa la incomunicació de la societat actual en diferents facetes de la vida. Val? Per això hem triat personatges que foren dones molt representatius de la nostra societat i on se vega la gran incomunicació que hi ha encara que siga en la gent del teu voltant. Comenta'ns un poc qui forma part del repartiment de l'obra, un poc com l'haveu preparat, com haveu treballat la posada en escena de l'obra. Bé, pues comencem per allà, Sara, Andrea i Sandra. Vàrem triar l'obra entre totes, vàrem distribuir els personatges depenent de les característiques de cadascuna de nosaltres i res, com prepararíem una obra, assajant i amb l'ajuda dels nostres apuntadors. Ha costat molt posar-la en escena, l'obra, que destacaríeu el més difícil que ha sigut? Trobo que és una obra molt moderna, i representa molt bé el que és la societat. Per tant, el lligam del text i la societat i el que nosaltres hem d'expressar per a que el públic arribi o arribem nosaltres al públic és el que més pot ser que hagi costat. El concurs de teatre de Junta Local Fallera continuarà el pròxim diumenge 10 de febrer amb el grup de teatre de la Falla Xúquer, que participarà amb l'obra Fred, de Jordi Portals. Mira, mira quin color més bonic. I així tenim a la superfamosa concursant Maria Isabel Pérez, que porta amb nosaltres... 59 programes. 59 programes! Ai, però quina meravella de color, per favor. Quantes voltes Maria Isabel s'aparella un tipus de l'any? Una.